El doctor Grífols és una altra de les grans contribucions catalanes a la ciència mèdica universal, que per la seva condició de català ha estat deliberadament ignorat per la historiografia espanyola. Josep Antoni Grífols i Roig va néixer a Vilanova i la Geltrú l'any 1885, en una família de tradició mèdica. El seu pare era el doctor Josep Antoni Grífols Morera, que poc després seria el fundador de l'Acadèmia Mèdico-Homeopàtica de Barcelona. La carrera del doctor Grífols, fill, comença el 1909. Aquell any es va llicenciar en Medicina a la Universitat de Barcelona i amb 3 companys més de la facultat i un professor alemany va fundar l'Institut Central d'Anàlisis Clíniques de Barcelona. Aquest inici el conduiria a la plena especialització en la hematologia, la branca de la medicina que estudia les malalties de la sang i dels òrgans que la sintetitzen. En aquella època, les transfusions es feien de braç a braç i la sang es coagulava amb freqüència. Durant aquella primera etapa professional, el doctor Grífols es va lliurar en cos i ànima en la investigació i recerca de mitjans que garantissin l'èxit de les transfusions. L'any 1929, el doctor Grífols va desenvolupar i patentar un dels primers sistemes de transfusió indirecta del món, la flèbula transfusora, que permetia practicar transfusions a distància entre donant i receptor, fent servir citrat sòdic, en envàs estèril, com a substància anticoagulant de la sang, de manera que aquesta arribava en condicions per ser transfosa. A partir de 1940, amb els seus fills, també metges, Josep Antoni i Víctor, crea el primer banc de sang de l'estat espanyol i divulga les normes que ell considera que han de regir pel seu bon funcionament. Durant la seva existència, el doctor Grífols es va revelar com un metge científic amb una marcada passió per la investigació i amb un fort caràcter emprenedor. Ell mateix resumia el seu talent de fermesa amb frases com «un negoci, una investigació, és com anar en bicicleta, o pedales o caus».